gràcies, Cristóbal, per la teua experiència. Alguna pregunta, Cristóbal? Bé, a continuació, Ramon Ramírez, que és músic d'esta casa, va a llegir una poesia també d'Eduard Güell dedicada al poble de Benimaclet. Hola, bona vesprada. Gràcies. Jo el record que tinc d'avui, ja per la meva edat, dir-ho, és d'un xiquet tocant ahir darrere, els tercers, el dia de Santa Cecília, quan sempre ell, des d'este cantó, llegia un poema. La sensació que algun company que n'hi ha per ahir darrere també hem comentat alguna vegada, que teníem era de que no sols que era un intel·lectual, sinó que era un poeta, era un artista. Jo no entenia molt bé què estava dient. Era un llenguatge massa profund, segurament, per a un xiquet de 10 o 12 anys. Però la sensació de que allò era art, us asseguro que m'ha quedat tot clar. Bé, només comentar una cosa que per a mi, ja s'ha dit així, en la taula, ell va dependre el valencià del carrer, perquè l'origen aragonès, i per a mi això té un valor excepcional des del punt de vista sociològic i etnogràfic. Crec que caldria defensar. Va ser nomenat com a mestre en gai saber, com ja sabeu tots, per Borrat Penat, i penseu que va compartir cadires per Borrat Penat, només diré uns quants: Constantí Llopà, Felip Piscueta, Teodor Llorente, Cyril Amorós, Ruiz de Lioli, don Manuel González Martí, que apareix en les fotografies perquè era president d'honor d'esta casa, Nicolau Primitiu, la biblioteca del qual està Sant Miguel dels Reis, Xavier Cas, Carles Salvador, el mestre Carles Salvador, que encara és un germà que van ser alguns d'ell, aquí a l'escola, Francesc Ferrer i Pastor, Manuel Sánchez Guarnet, i un llarg, etc., de personalitats i lingüistes excepcionals. No estem parlant de qualsevol persona. Tinguem en compte que Güell era realment un intel·lectual molt alt. I m'agradaria llegir-vos un poema que no sabia quan ho vam comentar que s'anava publicat en el programa de festes, però és igual. Diu: Benimaclet, el meu poble. En la extensa vega ubèrrima de la terra valenciana, que de fruites i de roses, primorosas engalana, existís un poble digne que és molt gran sent xicotet. És un poble en què palpita la noblesa més magnànima. És un poble que atresora els amors de la meva ànima, que en el cor el porte sempre arreglat, Benimaclet. És un poble humil, simpàtic, que es pot dir que no té història, i no obstant, és tan bonico que lo d'ell em sap a glòria. Jo volguera avui cantar-lo com ningú l'haja cantat. És el poble que altres dies em cridava pel poeta. Volguera jo avui ser-ho per volcar en una paleta sa alegria, sa hermosura, son enxís i sa bondat. És un poble, un ram de cases que té al front l'extensa horta, on la gent sent en son ànima la raça, la fe forta. El treball, la poesia, l'encant, la tradició, a l'orient la mar llatina, el murmuris la carona, a occident la ciutat mare, són amors fervent i dona, amb la forja sobirana de sa càlida emoció. Hortolana i marinera, ciutadana i sempre noble, esta vila, avui hi ha un barri de la Vega, encara és un poble on la gent viu més unida. Hi ha un carinyo de germans. Allí es guarda aquell aroma de les èpoques passades, de les festes de les hortes, de les clares miservaes, en què amor i galanura hi ha en els pits dels hortolanes. Allí el líric entusiasme de la festa de l'encuentro.
quan Jesús i la nostra Verge s'adjunten en el centre de la plaça, en el matí que lluís radiant el sol. Per l'aire, l'Aleluia, 1000 coloms, títols de festa, són un himne i un poema de passió santa i honesta, que derramen sobre l'ànima son claríssima revolta. I la festa que es fa al Cristo, i a Sant Lluís, en què la traca solta els trons de alegria, de sabor que se destaca, els coets en les barraques tracen noms en raigs de foc. Quan es torna el Santa Vera i els xics jovens tenen una passió forta que es desgarra en coets baix de la llum. Altres festes d'este poble que al meu pit saben a poc. I eixes xiques tan boniques, tan polides i tan blanques, els xiquets i les xiquetes que del cor són dolces branques, que desfilen primorosos en lluïda processó, semblen nòvies per lo pures, per l'encant de sa mirada, eixes nines que somriuen baix un vel de desposada, els contratges sense màcula de primera comunió. I este poble en el certamen, com palpita d'impaciència, quan sa banda per el triomfo marxa ardida amb a València, duent la fe de sa bandera i esperances en el pit, i quan torna victoriosa residís en llums i en vives, que són himnes d'alegria, que són làmpades votives, que l'amor de tot un poble encén líric en la nit. No vaig néixer en el poble, però encén fill de sa terra, per la que la sang donara en la pau com en la guerra. Allí vaig trobar la dicha, l'alegria i l'amor. En sa església vaig unir-me amb la dona que jo adore. Allí van néixer les filles que en 1000 besos jo devore. Allí està quan en ma vida té ternura i té dolçor. En la terra sacrosanta de son líric cementeri, flors pomposes i risuenyes, que en la nit són un salteri, que desgrana melodies que me omplin d'emoció. Ja reposen per a sempre de que vull sos pares, sos pobres pares. En ell dorm l'etern somni, la que fon la meva mare. Com a tu, poble de l'ànima, no te tinc de voler jo. En la terra beneïda vull, al cap de mà seguida, quan els anys o la desgràcia trenquen ja ma pobra vida, en el fondo de ta entranya per a sempre reposar. Perdoneu a este poeta que de tant com volia la emoció que l'embargava va tallar sa poesia, pues és tant lo que l'adora que no pot ja més cantar. Del llibre A través d'una vida publicat per l'Agrupació Literària Amics de la Poesia en 1972. Interpretació i per la teva experiència. Bé, abans de que passe la neta, voldria que llegir la poesia Enrique Montesinos, que va llegir una poesia als valencians ausents, perquè Eduard va viure l'exili i en tornar va escriure una poesia que s'havien quedat fora de València. Germans de raça que lloguem les terres, enlloreu el vostre poble i vostra casa. Lo que tu valoris més, la terra nostra, també és volguda quan més juntant. Jo sé lo que és això de ser l'angòstia i el cor apreta en recordar la pàtria. Més no som oblidats. La Mare Eterna creua la mar, munta al cel i es guarda, com la mare que als seus fills busca i crida, com volent ajudar la gran lliurada. I pensa que està lluny, és que lluita per a guanyar la vida en terra estranya. I la trista de la mare que es volguera tindre avui tots els fills d'alligar a la taula, partint el pa i alçant les copes, cuidant per el futur, per l'esperança. Són roses d'un roser, branques disperses, d'eixe arbre frondós que diu la pàtria. I estar lluny pareix que cada dia torna a fer més mal la llaga. Feu falta l'arbre de la terra nostra i es queixa dolçament com si plora. Valencians expatriats, en vostres somnis
la imatge de València retrata el Pimanet Antiu, Torre de Glòria, la festa al carrer, la novia guapa, les raçons familiars de la infantesa i la fira del Sullol que a l'aire llança les 1000 fletxes d'or de les eixides i els virils esclafits de l'ardenta traca. La campana del poble on l'esquero, frontadora, florida i perfumada, campaneta sola, tot en festa. Lo que canta al matí el omple l'alba. És com si torna so de meravella una nota argentina sen alarina. Siga senyera el foc que vos anime, que conserve l'esclat i la nostàlgia, que guarde les essències de la terra. No renuncieu mai a contemplar-la. Valencians expatriats sobre els oceans a través de la mar immensa i ampla, per davant de l'olvid i de la incúria a través dels anys i la distància. Sobre les ones de les platges vessen, són el sol per a tots la llum irradia. No hi haurà un valencià que avui no envia un fort abraç fraternal de banda a banda de la terra buscant un cor germà que els ideals i la fe d'esperança. Bé, doncs ara passem a que mos diga unes paraules Alexandrina Pornat-Buil, neta d'Eduard. Mos va donar una visió més pròxima d'Eduard, pues, iaio de persona i familiar. Bona vesprada a tots. Recordem el nostre iaio assentant front a la taula del seu despatx en el pot de goma aràbiga i unes tisores, recopilant en toms enquadernats en pell els seus artículs, poemes, cròniques, novel·les, obres de teatre, sainets, manuscrits, entre uns altres. Tot això publicat, estrenat o inèdit. Toms que han aplegat als nostres dies i pels que sabem quan abundant va ser la seva obra, quan dolorosa va ser la seva experiència en separar-se de València i d'Espanya, en el període més convuls de la seva història recent, i quan feliç se sentia de tornada a la seva pàtria en totes les adversitats ja superades. De jove era cult, pensatiu, poc sorollós, reconcentrat en el seu univers, ingenu i romàntic fins a l'extrem, al mateix temps que enèrgic i impulsiu. Les persones i els béns aliens l'inspiraven respecte i consideració. Era civilitzat, amable, cortès i educat. Va tindre sempre molta memòria i era un treballador incansable. La seva vocació literària i el despertar de les seues idees va sorgir sent molt jove i als 20 anys aplicava el seu romanticisme literari a les noves corrents polítiques i anava en busca de les concepcions pures. Tenia una visió elevada, generosa i a voltes contradictòria dels homes i de les idees, i era sobretot un poeta que escrivia i recitava poemes com ningú. És per això que la seva poesia, el seu teatre, les seues novel·les i la seva extensa creació en valencià, així com la seva passió per la família i per València, és el que cal enaltir d'Eduard Buil. A la família nos va deixar, entre altres manuscrits inèdits, una extensa, íntima i sincera autobiografia del contingut de la qual us mostra uns paràgrafs d'amor. De la seva nòvia Amparo va deixar escrit: ella sintetitzava i encarnava tot el meu lirisme, tota l'efusió romàntica de la meva joventut. Ella era una síntesi de la València que jo amava. Ella era la València mateixa, feta carn de flor i de dona. L'aroma de l'azahar, el foc de les falles, el senyoriu de lo clàssic, el rumor de les aigües i el parpadeig de les estrelles, la blancor de la barraca, la serenitat de la nit, l'alè de la mar, el perfum dels camps, el prototip de la dona somiada, l'expressió de tot lo desitjat, endevinat o entrevist, la musa viva del poeta. Sobre l'amor a la seua terra va dir: sang aragonesa duc i la proclame en orgull, però no accepte que hi hagi valencià, 100% que puga marcar més que jo a esta terra de València en què vaig néixer per a glòria meua.
Ame la seva història i els seus homes, il·lustres o obscurs, i el seu idioma, al que he donat el 90% de la meva obra no periodística, idioma en el que he escrit més que parlat, i que no he oblidat en 30 anys d'absència i a pesar de les interferències d'altres idiomes que parle i escric en soltura. Ame les seues pedres sagrades, i les seues festes, i les seues costums, i m'adolix el carpiment de la seva personalitat nacional. Col·leccione quan en ella es referix, obres de quants la varen amar, i també vaig a reunir les meues, perquè jo també li vaig cantar, i la vaig descriure i la vaig exaltar. Versos dels seus poetes, i prosa dels seus escriptors, i relats dels seus historiadors, i llenços dels seus pintors, i notes dels seus músics, de tots aquells valencians o no que la varen cantar com sabien. Tot lo de la meua València és meu, com jo soc d'ella en intercanvi d'amor, i valencians són la meua amparo i els meus fills, i a ella he tornat per a no anar-me ja més, per a viure en ella lo que de vida em quede i morir en el seu sí. Gran sort serà la meua. La vida del nostre iaio és una bella història d'amor i supervivència. Amor a la família i a la terra, amor a València i a Espanya, a la llengua valenciana, a la música i a la poesia, amor als seus amics i a l'experiència de viure. Diu Buil, pense que només l'amor crea coses perdurables, que la bondat és una força immensa que atrau al just i desarma el malvat, que la durea engendra la violència i que hi ha major plaure en donar que en rebre. Eixa és la meua filosofia. Gràcies a tots. Una última poesía. Juanjo Serra va a ser escritor del año, el año 2016, y es un gran poeta. Gran poeta, però no gran persona. Sí, va a decir una poesía. Vaig a recitar-vos una poesia de... El Guard va escriure, jo crec que es comença en l'any 1922, a escriure en la revista Fallera Pensant. I este és un poema faller, de temàtica fallera, de 1925. I es titula Ui, València es torna jove. Ui, València es torna jove. Al conjunt de l'art que es flama, de passió que sols els homes sentir podre la zona viva. No hi ha lloc en la ciutat, ni un sol carrer, ni una sola plaça, on es veja un cadafal que en poques hores s'alça i en el que es plasma un motiu de la vida valenciana. És avui més jove València, el poble sorollós canta. Avui València és tot un crit, un vito, una rialla, que del cor ix perquè és noble, perquè l'ànima està sana i està feble, i no està feble ni trista, sinó és plena de fragància. La falla té el seu procés, sempre respon a una causa. Objecte, fustigar vicis. Mitjos, l'ingeni i la gràcia. Base, el treball i, per fi, la purea de la flama. I entre bromes i entre veres es posa a l'aire la llaga dels dolors, de les misèries, perquè el poble sofrit passa. I és això, com la protesta del que agrillonat es calla. Per això la falla és lliure i és noble i soberana. I sobretot és art viu que al remat es torna en brasa. I pareix que quan es trunca el moment de la falla cauen els vicis i abusos, cauen el mal i la farsa. I tot el lleig, redimit, es purifica en la flama que neteja les escòries al ser potenta s'enlaira. Moltes gràcies. Bé, pues, ara que sí que estem tots ja, hem comentat un poc. Pues res, dir-vos que per a mi avui és un homenatge a Eduard Buil, és un acte, com hem parlat abans, de justícia, perquè Eduard és una de les poques persones que varen viure el valencianisme
en els anys 30 i van quedar vivint com en una borbolla allí fora de València, apartat de lo que passava durant 30 anys, i va tornar i se va trobar totalment fora de lloc, perquè ja no coneixia ningú, tot havia canviat, i ell se va mantenir fidel a aquest valencianisme de 30 anys darrere. I crec que és un personatge que hem de seguir estudiant-lo perquè és molt. I damunt, també perquè no ho hem dit i crec que hauríem d'haver oblidat dir-ho. És un personatge que personalitza el que és la concòrdia. Una persona que se n'ha d'anar 30 anys i torna i no mostra gens d'odi a ningú. No transmeteix odi, sinó ell ve i segueix el seu camí i transmeteix aquesta concòrdia als seus descendents. I crec que això avui en dia, que la societat s'ha polaritzat totalment en dos bandos, eres dels meus o estàs contra mi, ell té una visió molt més humana de que tots som germans i que hi ha alguna més important per damunt de la política o de sentiments polítics, no? Ell vol la seva família, vol la seva terra, però és germà de tots. I deixa de banda, perquè jo crec que ell té un sentiment ell en els anys 20 i els 30 és molt feliç, crec que arriba a la república i és molt feliç, però en uns pocs anys se'n va tot a terra, no? I crec que li tira un poc de culpa a aquesta politització, a aquesta polarització, i a partir d'ahí la vida, no? I crec que aquesta és una de les lliçons que en aquest llibre podem veure, no? I que llegint-lo ens donem compte que quan arriba a ser una persona ja més major i vol tornar a la seva València a recuperar aquella València dels anys 20 i anys 30 que per desgràcia ja no està, però ell vol deixar senyal d'ella. I bé, volem donar les gràcies a la família per haver fet possible que tinguem aquest tesor entre nosaltres. Ens han cedit a Miquel Àngel, sobretot, per a fer l'estudi de les seues publicacions íntimes, i gràcies a ells ara anem a poder, tots els que vulguem tindre el llibre, poder accedir a aquesta informació, no? Entonces, hem preparat Cristóbal. Sí, per favor. Si podeu fer davant, sí. Sí. Donant altra volta les gràcies a la família, als assistents, a l'associació de veïns que ha vingut, als clavaris, poble de Benimaclet, també tenim així del Roble Cosatillo un bar, no sé si me dice algú més, del Centenar de la Ploma i Flor Penat. Moltes gràcies a tots i avui ens ho mereixia i la veritat és que hem aconseguit, no esperàvem tanta gent i estem molt contents de l'assistència i repetirem l'acte en altres llocs perquè crec que val la pena seguir promovent la vida d'aquesta persona.
Saludar.